El director i el cap d'estudis de l'escola Les Aigües de Cardedeu acaben de lligar els horaris de tots els cursos a falta de 10 dies per l'inici de les classes. És una de les moltes tasques que han de fer els primers dies de setembre, ja que sovint no saben del cert amb quin professorat compten fins a finals d'agost. Quan arribem aquí, l'equip directiu eh, arrodonim horaris, mirem eh, els perfils professionals més adients pels diferents cursos i comencem a, bueno, a repartir cursos i tenir tot preparat per quan arribin els els tutors, eh doncs, assignar a cada, a cada tutor la seva tutoria, els especialistes els seus. L'equip directiu tanca també aquests dies la programació general anual, tenint en compte les activitats fora del centre, les colònies o l'Erasmus Plus que l'Escola Les Aigües realitzarà al llarg de dos anys amb sis països europeus. Abans d'obrir oficialment les portes de l'escola, el professorat es reuneix per departaments i posa a punt tots els espais amb el material pedagògic necessari. Ben aviat començaran també les visites de tots els alumnes de P3 amb els els seus pares perquè facin una primera presa de contacte.